El Verihuevo, bueno, jo ara estic fent Verihuevos en teatre, no? I en teatre sempre faig la broma de que ve del Verihuevo de lo que fem, el programeta que fem en internet, que molta gent ja coneix. I el que passa que allò va sorgir d'una forma molt, no sé, molt de cachondeo, que recorde jo que va ser quan el Camps va dimitir. Nosaltres ens va fer molta gràcia el discurs que va fer de dimissió i vam fer una broma, ho vam penjar en les xarxes, i allò va tindre molta viralitat, així que vam continuar, ens vam enjogassar i vam continuar fent setmanalment, més o menys, un programa que es diu Verihuevo, és teatre d'investigació. El que passa que és un programa molt pirata i el fem quan podem, però bé, s'ho estem passant molt bé i la veritat és que la gent mos segueix. Moltes gràcies. Jo mai ho pense, també quan vaig fer el Capità Moro en un monòleg, també fa molts anys que apareixia el Capità Moro dient «Ei, xau, pague jo», jo tampoc sabia que la «xau, pague jo» es faria tan popular. I el Verihuevo passa el mateix, a més és una paraula rara, no és una paraula difícil de pronunciar. En Catalunya, per exemple, que hem estat, els costava molt, Verihuevo, feien Verihuevo. Però jo què sé, també n'hi ha molta gent ara, n'hi ha gent m'entera avui que ens peguen el toc, es diu que Verihuevo no existís, la paraula Verihuevo en valencià no existís, és brinar, però jo dic Verihuevo. No ho sabíem que tindria tanta acceptació, però bueno, que és de puta mare. Jo, a veure, això és una cosa a estudiar. Nosaltres com a companyia de teatre sempre hem tingut molt de públic, abans de fer tot això de Verihuevos en internet i tal, sempre hem tingut molt de públic en les sales. Aleshores, el que passa és que aquest públic notem també que a partir del Verihuevo és un públic que es manté, és un públic que es renova. N'hi ha molta gent que ve i el diu que jo és que no t'havia vist mai en teatre, t'havia vist només en YouTube, m'entens? N'hi ha molta gent que només m'ha vist per ahir, en vídeos sols. I potser venen a veure el teatre i els sorprèn la visió, la versió teatral. Sinó que és una cosa que jo crec que una cosa que retroalimenta l'altra, una cosa alimenta, el teatre alimenta l'audiovisual, no ho sé, de tota manera, jo què sé, fem el que podem. A veure, en Catalunya està el referent de Polònia, i en Polònia sí que està acceptat, diguem, a nivell popular, que ells facin d'Artur Mas, de no sé què, del Junqueras, de no sé quantos, però així ells no ho accepten, perquè, diguem, el punt ixe xabacano, el punt fester, el punt gracioset, el tenen ells, els polítics, és un poc el Rus, l'altre, el Fabra, són un poc de l'abuelito, no sé què. Ara, ells no accepten la paròdia, o per almenys jo soc una demostració de que ells no ho accepten, perquè n'hi ha molts teatres que han tingut problemes per això, perquè no accepten la paròdia. I aleshores nosaltres, mira, continuem fent feina, però no tenen molt de sentit de l'humor, per lo que veiem. També mos han contat que Rita no li fa ninguna gràcia, jo no parlo mai en ella, però mos han contat gent pròxima a Rita que ni puta gràcia que li fa, que la gent es clave que si el bifíter i que si el papá sabe lo tuyo, saps? Home, tindrien que acceptar-ho, si no seria molta fal·làcia, vull dir, si una gent com Compromís no acceptaren l'humor, seria molt greu per a mi, perquè, jo què sé, ells ja me coneixen, vull dir, jo tampoc la feina que faig jo és una feina molt normal. Els del PP és evident que no ho accepten, els del PSOE suposa que ho acceptarien, no ho sé, és una suposició, però no ho sé, és bona pregunta, però bueno, tampoc ho poden saber. No ho sé, quan estan en el poder sempre els pega tort, no sé per què, saps? Quan arriben a la poltroneta, hòstia, sempre el pega tort que el diguin tu, estàs ahí xuplant el pot, saps? Sempre els pega tort. Per això no estic en cap partit, jo. No he parlat mai en cap dels que imite. Sempre els comentaris que he sentit són per tercers, no? N'hi ha gent que te diu, no, el Rus diu que eres un fenomen o tal, vull dir que
Vull dir que igual, si tenen un poc d'humor, doncs ho accepten. Però no mai m'ha trobat, no ho sé, no m'ha trobat mai en gent... Pues la veritat és que ha estat molt xulo. Vull dir, hem estat... Ha coincidit últimament, bueno, ara estic coneixent un poc tocadet de la veu, però ha coincidit que hem estat en Barcelona, hem estat en Mallorca, i la veritat és que han sigut actuacions xules per el tema de la corrupció. Vull dir, perquè en Barcelona estaven de mantecao, arribes a Mallorca i estaven de mantecao, tornes a València i n'hi està el mantecao, vull dir que el mantecao és una cosa que agermana, no? I això ha sigut xulo. Ha sigut xulo perquè el públic ha reaccionat de puta mare, vull dir, tant en Barcelona com en Mallorca han reaccionat de puta mare, vull dir que no tinc, en aquests moments no tinc cap problema de comunicació amb la gent, vull dir, la gent ho pilla bé, agraeixen molt que arribes a Mallorca i parles del Bauzà, o que arribes a Catalunya i que parles del Bustos, m'entens? La gent ho agraeix si tu vas clavant coses de cada puesto. A veure, el verihuevo és un concepte, diguem, de continuïtat. El verihuevo és una cosa de continuïtat perquè és la feina que jo faig sempre, que és agarrar l'actualitat i fer broma. Aleshores, el verihuevo és un treball de continuïtat, jo no sé el que pot durar. De tota manera, tenim projectes, n'hi ha un verihuevo que és sobre el tema de l'església, perquè jo vaig fer un espectacle, però n'hi ha un que vull dedicar-li més temps al tema de l'església i tal, perquè m'agrada molt, sempre trobem coses molt sucoses, saps? De coses que ha dit el Juan Antonio Reig Pla, o coses del Papa, no sé què. I tot això volem, potser fer verihuevos monogràfics més grans, no? Per exemple, un especial església, o un especial no sé què. I després feines coses, idees meues, però són coses ja relacionades amb el món de les rondalles i coses d'estes. Però bueno, projectes sempre en tenim. Inclús projectes audiovisuals, també volem fer curts, volem fer de tot. Falta tindre temps i és això. I bueno, anem fent verihuevos. I això pot girar ja. Jo me'n vaig.